Gràcies, president. Bon dia, diputats i diputades. Bé, com deia el president, aquesta és la moció subsegüent a la interpel·lació que el meu grup parlamentari va plantejar al govern en relació als aldarulls, desordres públics que va haver-hi fa uns dies no només a la ciutat de Barcelona, sinó a diferents ciutats de Catalunya. Dèiem aquell dia que ho faríem des del respecte... Disculpi, diputada. Senyors diputats, facin el favor d'entrar i sortir a l'hemicicle en silenci, sense pertorbar la sessió. Deia que en aquell moment fèiem aquesta interpel·lació, i així ho vam dir, des del respecte a la responsabilitat i la preocupació per uns fets que evidentment tenen una repercussió i tenen unes conseqüències. Quan les conseqüències són la violència i la greu falta de seguretat envers els ciutadans o les conseqüències econòmiques a la nostra teixit empresarial, doncs cal, evidentment, ser molt contundents a condemnar la violència i fer-ho d'una manera rotunda. No hem detectat en tots aquests dies, setmanes ja, doncs una condemna clara i contundent per part del govern, tampoc per part del president Torra. I nosaltres creiem que no es pot ser tebis. No es pot ser tebis contra aquells que utilitzen mecanismes que no són els democràtics per defensar les seves idees. Evidentment, tothom pot fer defensa, només faltaria legítima de les seves idees, però no usant la violència, perquè la violència no ens porta enlloc i tenim exemples a tot el món que afirmarien, no?, i que exemplificarien això que nosaltres estem dient. Evidentment, i també ho dèiem, el dret a la manifestació i a la protesta s'ha de garantir, està reconegut al nostre ordenament jurídic. I així ho fan, i d'aquesta manera l'exerciten molts dels nostres ciutadans, majoritàriament de manera pacífica. Ho fan, per exemple, després, és veritat, molts, milers, després de la sentència del procés, però ho fan molts dels nostres ciutadans quan es queixen per les pensions, per unes retallades en educació o en sanitat. Vull dir que és un ús que es fa d'una manera molt normalitzada. I ha de ser així i l'hem de mantenir i hem de garantir que aquests drets fonamentals puguin existir a la nostra societat. Però quan deia no es fa així i provoca inseguretat i provoca violència i provoca conseqüències econòmiques, doncs cal aturar-ho. I per tant, la nostra moció és una mica el back to basics, és a dir, tornar allò essencial, demanar coses que semblarien que una democràcia madura com la nostra haurien d'estar garantides, haurien d'estar d'una manera molt assumides, però no és així, per desgràcia, no és així. I per tant, la nostra moció ha intentat recollir 4 o 5 coses molt clares perquè intentem entre tots ser capaços d'aplicar-les. Per desgràcia, crec que aquesta moció no serà aprovada i em dol perquè, com deia, va al back to basics, allò essencial, és a dir, que rebutgem la violència com a eina per aconseguir fins polítics. Crec que amb això hauríem de poder estar tots d'acord. Que ens comprometem tots els que estem aquí a treballar per la convivència. Tenim un problema de convivència, això ho veiem aquí, per desgràcia, molt sovint, i ho hem vist ara fa un moment. Per tant, hem de tots conjurar-nos per treballar per aquesta convivència, aquí i a fora, la convivència cívica. També una cosa important lligada a les conseqüències econòmiques del que passa moltes vegades al carrer i que no som capaços de condemnar en contundència, doncs és garantir l'estabilitat política i la seguretat jurídica. La nostra economia és molt poruga, la nostra i la totes és molt poruga. Necessitem ser estables políticament, generar certeses i seguretat jurídica i posar unes quantes condicions. Si no fem això, infraestructures, talent, capital humà, és difícil que la nostra economia continuï creixent i més en un moment en què aquesta s'està ralentitzant. És important que tots ens conjurem perquè la nostra economia segueixi creixent. Si hi ha manifestacions que aturen durant més de 24 hores una de les vies més importants que connecten països com França, Espanya, doncs segurament això no serà possible. El que està passant avui a la Jonquera ho hauríem d'evitar de totes totes. Tothom es pot manifestar, però si allò genera un greuge molt important en l'altre o en lo públic, crec que algú hauria de reflexionar i en tot cas s'hauria de condemnar. Nosaltres diem aquestes 3 coses molt clares a la moció, que creiem que tothom hauria de recolzar. I després demanem 2 coses al govern de la Generalitat. Una, que convoqui tots els grups parlamentaris per compartir i per reflexionar sobre la situació política que està vivint a Catalunya després de la sentència. Una cosa tan bàsica com això. A tots els ajuntaments, quan passa una cosa, es reuneix els municipals. Per què aquí el president Torra no pot reunir els parlamentaris? Sí, li està demanant al govern de l'Estat parlar, però per què no parlen aquí
amb els grups parlamentaris. Doncs li demanem una reunió, no sabem què farà els grups que donen suport al govern. Esperem que votin favorablement, perquè un dels problemes més greus que té Catalunya és dins de Catalunya. Entre nosaltres hem de cercar l'acord, entre nosaltres hem de cercar aquells punts en comuns que ens fagin forts, no només sempre pensar en l'altre. Si els problemes probablement els tenim aquí. Després el que demanem és iniciar amb el govern de l'Estat una relació institucional i lleial que ens porti a resoldre molts dels problemes que tenim amb el deute, amb les infraestructures, si som conscients que l'Estat ens deu coses, però treballem-ho des de la lleialtat. I, per altra banda, només per acabar, volia agrair als grups la feina que han fet, perquè molts han presentat esmenes, però és veritat que entre que hi ha hagut campanya electoral, que hi ha hagut les eleccions, no hem pogut segurament treballar-les com ens hagués agradat, però en tot cas els agraeixo molt la dedicació que han fet a aquesta moció. Moltes gràcies. Gràcies, diputada. Quina pena que no ens escoltem en aquest Parlament, eh? Quina pena. Després diem que volem dialogar, però si no ens escoltem i veníem aquí amb els discursos escrits, si m'haguessin escoltat haurien dit que jo he parlat de dret a la protesta pacífica, que pacíficament molta gent s'ha manifestat, senyora Segovia, ho he dit, però nosaltres el que no podem tolerar és la violència. I el que m'agradaria és que, igual que nosaltres l'1 d'octubre vam fer una declaració a les 10:30 del matí de la mà del nostre president del grup, el senyor Miquel Iceta, a la que condemnava i demanava que s'aturés la violència que s'estava produint, ens agradaria que vostès fossin igual de dignes i ho fessin també amb la violència que s'està produint aquests dies a Barcelona i altres ciutats de Catalunya. I no ho fan, i no ho fan. És indignant. I venen vostès a donar-nos lliçons de dignitat a nosaltres. 1 d'octubre 2017, el senyor Iceta i el senyor Sánchez demanant el cessament immediat de la violència dels cossos policials. Ja està bé de donar-nos lliçons. Hi ha hagut violència, això ha generat mala imatge, les fotografies de l'1 d'octubre van anar per tot el món. També la d'aquest octubre del 2019, per desgràcia. I això afecta la imatge i la reputació de Catalunya, de veritat els hi dic. I no em vinguin a fer aquestes comparacions. Parlen vostè de la violència, no la violència de gènere, no de les desigualtats, sí, ho fem amb moltes altres mocions. Però miri, senyora Rovira, qui va pactar els pressupostos del 2017, que venim arrossegant des d'aleshores, va ser la CUP, no el PSC. A veure si cadascú assumeix les seves responsabilitats, també. I li diré una altra cosa, senyora Segovia. El senyor Pedro Sánchez va oferir un govern de coalició. Entre altres coses, oferia, sí, el Ministeri de Vivenda, i vostès van dir que era florero. I ara ens demanen a nosaltres que fem polítiques valentes d'esquerres, les fem a tants llocs, a tants ajuntaments socialistes, en molts casos en convivència amb vostès, amb governs en coalició amb vostès, que no vinguin tot el dia a demanar-nos lliçons. Si volen realment un govern d'esquerres, siguem capaços d'escoltar, dialogar i acordar, que això és el que necessita Catalunya i també necessita Espanya, i deixin de donar-nos de veritat tantes lliçons. Moltes gràcies.